Anem a fer l'estrena mundial d'eixe himne. Moltíssimes gràcies sobretot a Azael, que és l'autor, que mos digui un dia que no me tiraré una maneta i me arreglareu això perquè siga més rockero, i diguem, això està fet, home. I ha eixit el que ha eixit. A mi m'agrada molt, Jo m'agradaria que molt poble tinguin un himne d'este estil. Ahí en Ribarratxa no tenim himne, Els de Manuel sí. Bueno, este himne va servir per a que el Manuel puja a primera regional, Em van dir que està ja ahí, que han fet ja els fitxatges d'última hora, les clàusules les teniu ja totes concretades, així que anem allà, xe! Hola, xiquets!